¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Punt i final a la vaga del FEM a Oliva. Un corredor verd connectarà Gandí i Xeraco per darrere de les dunes de la UIR. Hores contades per a les tones de FEM acumulat a Oliva. Avui mateix s'ha desconvocat finalment la vaga. Després de 4 dies i un intens matí de negociacions, sindicats i empresa han arribat a un acord. Sobre les 3 de la vesprada s'ha posat fi a 4 dies de vaga de FEM i neteja viària a Oliva. Els sindicats i l'empresa Fobasa, encarregada d'este servei al municipi, han arribat finalment a un acord. Segons ha afirmat en representació dels treballadors Isabel Amat, de Comissions Obreres, els operaris s'han compromès a començar esta mateixa nit a les 22 hores la seva jornada laboral, en lloc de les 23 hores, com sol ser habitual. A més, s'han ofert per a realitzar hores extra i que Oliva es quede neta en unes hores. Al final hemos llegado a acuerdo, llevamos desde las 9 de la mañana, hemos hecho varios recesos. Está claro que no es un acuerdo con todo lo que queríamos, pero sí que se ha llegado a un acuerdo. Está claro que se dejan cosas encima de la mesa, tanto por una parte y por otra. Pensamos que no ha sido mal acuerdo. Está claro que hemos apretado hasta a tope. Mira qué hora es, desde las 9 de la mañana. Y bueno, los trabajadores están más o menos contentos y ahora, pues a partir de ahora, trabajar como toca. Sí que se ha cambiado el trabajo, que no va a ser a tarea ni a estajo, sino a jornada, a las 8 horas. Hemos llegado a un acuerdo, el bien para todos los trabajadores, que es lo que al final era lo que querían, y mañana todos a trabajar. La alcaldesa Yolanda Pastor es mostraba contenta davant la noticia y agraït davant dels micrófons de Telesafor a la ciutadania y sobre todo al sector de la hostelería el suport mostrat al govern municipal durant esta setmana. Tot apuntava aquest matí, a les 8 del matí hem començat a treballar, a parlar en les dues parts, tant en l'empresa Fobasa com en la part sindical, i també en Isabel, que és la representant sindical de Comissions Obreres. Hi ha un bon acord damunt la taula a negociar per les dues parts i afortunadament, quasi emocionada, podem dir que la vaga s'ha desconvocat. Així doncs, Oliva serà una ciutat neta i els treballadors realitzaran la seva jornada en les condicions més adequades possibles, indicava l'alcaldessa Yolanda Pastor, que ha concluït que ha sigut un matí molt complicat de negociacions. Sobre la vaga del FEM, la ciutadania en alguns casos es mostrava comprensiva, mentre que en altres mostrava un profund rebuig. Me parece muy bien y que la hicieran hasta que consigan lo que es, las horas extras y todo lo que trabajan. Las molestias cuando se trata de mejorar la vida de la clase obrera, mejor es aguantarlas que no quejarse de ellas. Que les suban el sueldo, que les suban, les den las mejoras que necesitan. Me parece una cosa absurda, porque habiendo dinero como hay en el ayuntamiento, que no se renueven los contratos y no se saquen los nuevos cubos que hay, que están guardados en un sitio. Me parece una cosa absurda. Un corredor ciclopeatonal entre Gandia i Xeraco, la recuperació de la vegetació autòctona i la regeneració del cordó dunar són els punts claus d'un projecte centrat en la platja de la UIR i que es va acordar anys enrere amb demarcació de costes. El camí per convertir-lo en realitat sembla es posa en marxa. El gobierno de España está trabajando en un proyecto de revalorización de estos 200.000 metros cuadrados, un proyecto que el Ministerio para la Transición Ecológica podrá exponer a exposición pública y podrá mostrar, yo creo que a finales de año, si no a principios del año que viene. Y lo que vamos a hacer es, pues, recuperar la vegetación autóctona y las características del litoral, creando también un espacio de conexión entre la ciudad de Gandía, la playa de Gandía, y la ciudad de Xeraco. Gràcies al pas executat des del Ministeri per a la Transició Ecològica, que ha guanyat 200.000 metres quadrats de platja de la UIR per domini públic marítim terrestre, s'avança amb el projecte acordat amb costes. Ara Gandia haurà de buscar finançament de la Unió Europea i d'altres administracions per portar-lo a terme.
Hoy es un día de alegría que contrasta, y también lo tengo que señalar, con la mala noticia de que el gobierno valenciano, el gobierno de Mazón, justo está haciendo lo contrario, que es amenazar de nuevo los espacios naturales y nuestras costas. Vuelve a sus políticas del pasado, la depredación del litoral, la depredación de las costas, y hemos conocido primero a través de una ley que está propuesta por el gobierno de Mazón, que querían volver a dejar construir a 200 metros de la playa. Sin embargo, hace dos semanas, dentro de la excusa de un plan de simplificación administrativa, lo que están haciendo es volver a posibilitar que se construya a 100 metros de la playa. Desde Gandía, el alcalde de la ciudad, José Manuel Prietos, mostraba entusiasmado davant la preservación de la UIR, sobretot per ese futur corredor verd que continúa el ya recentment finalitzat al carrer Ribera Baixa, l'últim de la Platja Nord. Todos coincidiremos en que es necesario para precisamente la preservación del espacio y su puesta al uso público y al disfrute de los ciudadanos, la puesta en valor de todo el entorno. Y a eso vamos ahora. Ahir a les 10 de la nit arrencava un nou show de los 40 Summer Live 2024 a Gandia, a la zona del Moll d'Esborxo. L'espectacular cartell d'artistes amb un magistral DJ Òscar Martínez, de mestre de cerimònies, va fer vibrar un públic entregat de principi a fi. Des de les primeres hores de la vesprada, els assistents es van congregar al pàrquing on se celebrava l'esdeveniment per poder gaudir en directe dels seus artistes favorits. A mesura que s'acostava l'hora d'inici, el nombre de persones allí presents cada vegada era més gran, arribant fins i tot a més de 12.000. Una nit per ballar, per no oblidar i sobretot per disfrutar de l'estiu a la platja de Gandia amb los 40. A més d'eveniments com aquest, los 40 reafirmen el seu compromís amb la música, oferint així moments inolvidables als seus oients i consolidant-se també com una de les plataformes líders del panorama musical. Per primera vegada des de fa molt de temps, les obres de reforma i ampliació de l'Institut Ausias Mar de Gandia, incloses dins del Pla Edificant, marxen dins de termini. Això sí, un nou termini que s'acordava després de retards produïts per diversos problemes derivats de l'encariment de l'obra pública. Si tot marxa, com fins ara, el trasllat dels alumnes des de les aules prefabricades situades en l'entorn del Museu Faller podria produir-se en el proper curs, en concret el del 2025 al 2026. Ho ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que en el seu moment va liderar la recuperació d'esta intervenció en el centre educatiu, que havia quedat paralitzada. Yo con lo de las obras públicas ya no doy plazos hace mucho tiempo, pero yo calculo que todo el curso que viene estaremos fuera del instituto y a partir de superar el curso 24-25 podríamos hablar ya del traslado a las nuevas instalaciones. Pero todo el curso que viene se va a desarrollar fuera del instituto porque van a seguir las obras. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.